Com esteu? Setmana de potents borrasques a la península que sobretot afectaran la meitat oest, on fixeu-vos que en el global de la setmana s'hi esperen acumulacions de precipitació que puguin arribar als 150-200 litres per metre quadrat, fins i tot en alguns casos. Poc o molt també les precipitacions arribaran al Mediterrani. Aquest dimarts, per exemple, esperem que a la tarda, sobretot al Pirineu i Prepirineu, calgui obrir paraigua, i també en menor mesura en altres comarques, encara que siguin pluges més minces i més escasses, han d'afectar altres comarques, fins i tot de la costa i del prelitoral. Després, però, esperem la borrasca més activa de la setmana entre dijous al vespre i divendres. En aquest cas sí que, molt probablement, les precipitacions ja siguin més abundants i afectin més comarques, fins i tot acompanyades de cops de vent destacables. Probablement aquest canvi de temps, però, no afectarà el cap de setmana. I pel que fa a temperatures, no esperem una setmana gaire freda, gaire hivernal. Sí que entre dijous i divendres aquesta borrasca que arribarà farà baixar les temperatures, però el cap de setmana prèvia a Nadal s'entreveu molt suau. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.